Paco, yo te voy a invitar a que te quedes con nosotros hasta el final del bloque, si quieres, porque vamos a seguir hablando de volcanes y de catástrofes naturales, no solo de La Palma, aunque nos vamos a centrar en él. Y vamos a seguir hablando, en este caso, Jordi, con una de las personas que más sabe sobre emergencias y catástrofes naturales, ¿no? Él es Ferran Dalmau, es colaborador de este programa, es ingeniero forestal y director de Medi 21, Gabinete de Solucions Ambientals, con quien hemos querido reírnos seriamente de las cosas en la montaña de su pueblo, en Carcaixent. Con Ferran reflexionamos si los valencianos y valencianas también estamos preparados y concienciados de que podemos vivir grandes catástrofes naturales. Ferran, per a nosaltres, jo crec que està sent, almenys per a mi, una cosa inèdita, no? Veure esta explosió del volcà Cumbre Vieja. Com es gestiona una situació d'aquestes característiques des del punt de vista de les emergències? Doncs quan tu tens una situació tan imparable, perquè el que estem veient és la natura en la seva plenitud, n'hi ha pocs fenòmens naturals tan bèsties i tan salvatges com un volcà, el que intentes és minimitzar danys, és a dir, intentes que els danys siguin el menor possible, els menors possibles, i intentes sobretot protegir-la. Vull dir, està establit per llei. El primer és la vida de les persones, el segon són els béns i el tercer el medi natural. Per tant, el primer, traure la gent de davant de la colada, i el segon, intentar minimitzar els danys. L'altre dia comentàvem uns companys, no? Vull dir, què fan els bombers davant de la... Clar, pot semblar una mica, a lo millor, ridícul un bomber davant d'una colada intentant... Bueno, doncs a lo millor evita que aquesta casa se creme, o a lo millor evita que aquella vull dir, que queda totalment destruïda. No és el mateix perdre tot que perdre la meitat. Ferran, bé, deu saber l'oient, hem dit, estem a l'aire lliure, és un dia de vent, és un dia de pluja, com tota aquesta setmana, arreu de tota la comunitat valenciana, amb esta dana que ens ha... Una altra dana, no?, que ens ha sobrepassat. Ens hem acostumat ja, hi ha uns plans d'emergències que funcionen o sempre ens pilla el bou? La resposta a aquesta pregunta és complexa de fer en pocs minuts, no? Vull dir, o sigui, a veure, tu tens, diguem-ne, des del punt de vista de l'Estat, tu tens tres nivells de planificació de gestió de les emergències. Tens l'Estat, tens les comunitats autònomes i tens els municipis. Però hi ha un quart nivell que no és administratiu, sinó que és privat, que és la població. Des del punt de vista de l'administració, normalment els plans estan fets, sí que n'hi ha plans, altra vegada serà que siguin més o menys actuals, altra vegada, depèn de les emergències. Els plans, diguem-ne, generals estan fets. El problema és que la protecció civil és una responsabilitat municipal. I per donar-te un exemple, fins fa uns anys que se va començar a posar en sèrio la cosa, molts municipis valencians, o sigui, el 80% dels municipis no tenien el pla d'incendis, per exemple, i no serà que no tenim incendis, però sempre pensem que no ens passarà. Fins que de repente ens passa. La gent que el diumenge estava dinant en sa casa en La Palma, papas arrugats com mojo picón, no pensava que aquesta vesprada anava a canviar-li la vida. I la puta, em perdó l'expressió, de les emergències és que te canvia la vida quan menys te lo esperes. Per això és important que la gent se prepari abans, per això és important la prevenció, la formació i sobretot la percepció del risc. Moltes vegades no hi ha un pla. Clar, si no hi ha un pla ni tan sols redactat, què se fa? Improvisar. I improvisar davant d'una emergència sol ser garantia de catàstrofe. Aleshores, una de les coses que m'ha agradat molt, per exemple, de La Palma, i crec que cal ficar-ho en valor, és que la ciència va avisar abans del que venia, punt número 1, i la planificació, perquè existia un pla de volcans, hi havia tècnics formats a les Illes Canàries que havien estat en Cabo Verde formant-se per a saber com funcionen els volcans, què fer, què no fer. Van evacuar a moltíssima gent, sobretot els més vulnerables, la vulnerabilitat, els dependents, la gent que no pot escapar a córrer, no és igual de vulnerable una senyora que va en un andador que una senyora que corre triatlons. Vull dir que són diferents les vulnerabilitats, no? Doncs van treure tota la gent abans de que esclatarà el volcà. Aleshores, aquesta planificació moltes vegades passa desapercebuda, però ajuda a salvar vides i ajuda a protegir a la població. Perquè l'autoprotecció, és a dir, no ficar-te en perill de forma innecessària, és un deure, no és un dret. O sigui, si tu no t'autoprotegeixes i si te passa alguna cosa, has de ser conscient que potser no te poden ajudar, no perquè no vulguin, sinó perquè no poden. I després, des dels mitjans de comunicació, per exemple, jo he vist aquestes setmanes moltíssims periodistes arrimant-se a la lava sense ningú tipus de protecció. Vull dir, aleshores, els bombers no van vestits de romanos perquè es faci il·lusió, van vestits de romanos perquè van a protegir-se davant d'un risc de la respiració, de la temperatura, d'un colp al cap, d'una explosió. Vull dir, aleshores, des dels mitjans de comunicació també tenim la responsabilitat, primera, de formar-vos per a informar adequadament
i de transmetre els missatges de forma adient. Que això, malauradament, nosaltres en Canàries, com curiosament en Gran Canària, farem un curs de bones pràctiques per a la comunicació en emergències per a periodistes. I va ser un èxit. De fet, estos dies he vist en la tele periodistes que van fer aquell curs i vulguis que no, doncs una miqueta la terminologia se nota. És a dir, quan la gent se forma, això redunda en una qualitat. Per tant, hi ha una responsabilitat també dels mitjans de comunicació i de la ciutadania. Informar-se, prendre percepció del risc i preparar-se per lo que pugui passar. Ferran, moltíssimes gràcies per, com sempre, contar-nos i riure'ns d'allò seriós, però esta vegada tampoc ens hem rist massa. Esta vegada és que fa poca gràcia, la veritat. Ens veiem la setmana que ve. Que vagi molt bé.